Bona tarda. Sí, vale, perfecte, cap problema. Bueno, molt bé. Ara passo una nota a tothom, Merci. Una abraçada, adéu. Una cosa, diu l'Ignasi que sobretot agafem el micro. L'Ignasi ha abat perquè ho fa a distància, perquè puguin agafar els serveis mínims. Ai, hola. Bé, doncs començarem amb la roda de premsa dels temes d'actualitat que com a candidatura d'Unitat Popular Alternativa d'Esquerres voldríem destacar i voldríem posicionar-nos públicament abans que feu les preguntes que considereu. El primer de tot és en relació a la moció que vam presentar al ple del Parlament la setmana passada relativa a la necessitat de fer una auditoria pública del deute, és a dir, que la Generalitat, el mateix govern, encarregui un estudi exhaustiu del deute, dels creditors, de com s'ha generat, per encàrrec de qui, de la seva rendibilitat social, de cada obra, de cada motiu de petició del crèdit, de qui ha sortit guanyant, de quantes comissions han cobrat els bancs, de cada banc quan hi ha guanyat i sobretot de qui és propietat aquest deute i per tant qui està interferint també políticament, qui té pes en les decisions polítiques d'ordre financer que es prenen en el nostre govern. Enteníem, com ja ho havíem explicat en anteriors rodes de premsa, que era una demanda creixent de la societat, la de la transparència, i és específicament la d'aquella partida que és l'única que està creixent invariablement en el pressupost i que cada vegada suposa haver de retallar més altres partides, que és la del pagament dels interessos bancaris i en general la del pagament del deute, i per això presentàvem aquesta moció, que era la primera, com sabíeu, de la CUP i que va rebre els vots contraris de certs grups, entre els quals el del govern i el d'Esquerra Republicana. En concret ens preocupa el vot contrari d'aquest darrer grup parlamentari, d'aquest darrer partit, però no només pel vot contrari en aquesta, entenem nosaltres, que petició social abastament contrastada i amb prou suport popular i que és, entenem nosaltres, només una mostra, un exercici de transparència, sinó perquè ens preocupa que també sigui el mateix grup que estigui avalant les retallades per decret que està executant el govern sense tenir pressupostos ni passar els pressupostos per discussió parlamentària, perquè ens preocupa que sigui el mateix grup que està col·laborant amb Convergència en impedir tot un seguit de compareixences per temes de corrupció vinculades al govern, de compareixences parlamentàries, i perquè ens preocupa que finalment també es posicioni no només en aquest tema, però especialment en aquest tema de l'auditoria del deute, es posicioni també per salvar, per fer d'escuder del govern de Convergència. Entenem que prenent aquestes decisions, Esquerra Republicana, mica en mica, va limitant la seva aposta del pacte a la consulta, al procés independentista, o sigui, va limitant la seva influència en les decisions del govern, el seu joc en aquest pacte d'estabilitat, bàsicament a la consulta, al procés independentista, i també en aquest aspecte creiem que nosaltres, i ara mateix una majoria social, ens està generant com a mínim dubtes de què s'està fent, de quina direcció s'està prenent i de quins són els passos que s'estan executant des d'aquest pacte d'estabilitat parlamentària. Per tant, voldríem fer un toc d'alerta pel comportament d'escuder d'Esquerra Republicana del govern de Convergència i per aquesta aposta única del pacte d'estabilitat parlamentària en el procés independentista i la poca claredat d'aquest procés a hores d'ara, que agrairem enormement que comencem a clarificar per poder avançar. Segurament volem fer esment de nou que demà es convoca una altra jornada de vaga d'estudiants, altra vegada a la Universitat Autònoma, però també en el marc d'una jornada de lluita al conjunt dels països catalans a les universitats i facultats, que coincidirà també amb la tancada que avui ha començat a la Universitat Politècnica de Catalunya. És una vaga i és unes mobilitzacions, tant a la UPC com a l'Autònoma, que van orientades a denunciar la manca d'estructures democràtiques, l'eliminació d'aquestes dins el marc universitari i com des del Consell Social, format per degans rectors i empreses privades, s'està decidint el paulatí desmantellament de la universitat pública i els acomiadaments massius que estan rebaixant la universitat pública de nivell i de grau en el compliment de la seva funció com a universitat. Per això tot el suport al conjunt dels estudiants i les estudiants que demà estan cridats a buidar les aules i a protestar contra la manca de democràcia i, per tant, contra la política, diguéssim, de no escoltar
a cap organisme democràtic de la universitat i aplicar les retallades i el canvi de sistema universitari de públic cap a cada vegada més privatitzat sense cap mena de referèndum ni de consulta a la comunitat universitària. En tercer lloc, voldríem fer esment i anunciar que els ajuntaments governats per la CUP d'Arenys de Munt i de Viladamat acompanyaran a 10 ajuntaments més el proper dia 18, el proper dijous, a les respectives seus territorials de Barcelona, Girona i Tarragona de l'Agència Tributària Catalana, els serveis tributaris de la Generalitat, per fer efectiu el pagament de l'IVA i de l'IRPF dels seus ajuntaments en una acció d'insubmissió fiscal o de sobirania fiscal, com més us estimeu anomenar-ho, que promou especialment la plataforma Catalunya diu prou, a la web de la qual hi trobarà tothom les eines suficients per practicar la insubmissió fiscal com a persones físiques, com a persones jurídiques, empresaris, autònoms i també com a ajuntaments, que és el cas de l'acció que aquesta setmana es donarà a conèixer per part d'aquesta plataforma el dijous, que ja es publica a la seva web i que consisteix en que 12 ajuntaments pagaran els seus impostos, l'IVA i l'IRPF dels seus treballadors, directament a l'Agència Tributària Catalana, com a mostra d'insubmissió al continuar pagant impostos a l'estat espanyol, i per tant els ajuntaments d'Arenys de Munt, dels 4 ajuntaments que té la CUP, la meitat, que són 2, Arenys de Munt i Viladamat, secundaran aquesta acció i Navàs i Celrà, que són els altres 2, ho estan estudiant. En quart lloc, i excepcionalment perquè no parlem de política internacional mai en el faristol del Parlament, però ens sembla rellevant pels fets que s'estan succeint, felicitar Nicolás Maduro per la victòria electoral a Veneçuela i demanar a l'estat espanyol que faci com la resta d'organismes internacionals, d'organismes electorals continentals, d'estats de la regió que en el seu conjunt han avalat el resultat electoral i deixi el front amb Estats Units de qüestionament dels resultats electorals a Veneçuela, que fins i tot la delegació d'observadors internacionals espanyols, entre els quals hi ha fins i tot José Bono, també ha avalat com a un procés electoral net. Com a última reflexió de la candidatura d'Unitat Popular i davant de l'escalada d'acusacions que s'estan vessant sobre el moviment de la plataforma d'afectats per la hipoteca i en concret de la persona d'Ada Colau, que està patint una enorme pressió mediàtica en forma també de denúncies per part del sindicat Manos Limpias, el mateix que va denunciar el 15M en el seu moment. Volem donar altra vegada tot el suport a les mobilitzacions de la plataforma d'afectats per la hipoteca i en especial tot el suport moral, anímic, polític, social a la seva portaveu o a la seva membre més destacada, a l'Ada Colau, perquè, com es va dir aquest dissabte a la manifestació a Burjassot en record a Guillem Agulló, que recordi sempre que no està sola i que no tingui por, que som molts que estem a darrere seu i que la recolzarem sempre a ella i a totes les persones anònimes que des de baix estan fent possible revertir aquest crim que són les hipoteques i el sistema hipotecari a l'estat espanyol, que està enviant desenes de milers, centenars de milers de famílies a la més absoluta misèria i a la més absoluta manca de futur. Fins aquí les reflexions que volíem fer des de la candidatura d'Unitat Popular. Ara, si voleu, podeu fer les preguntes que vulgueu. Sí, a mi m'agradaria, si em pogués aclarir exactament aquest paper d'escuder amb el fet d'Esquerra Republicana en tot el procés. I d'altra banda, m'agradaria una reflexió de la CUP sobre la iniciativa encetada per Teresa Forcada i Arcadi Oliveres i la crida que expressament va fer Arcadi Oliveres sobre la CUP perquè es puguin afegir o que es tinguin en compte o que es puguin crear, ara aquesta paraula de moda, sinergies, no? Bé, respecte al paper d'escuder, és el paper que he descrit bàsicament en els 3 aspectes que hem anomenat des de la CUP, que avala les retallades que Convergència està fet, recordem, per decret sense haver presentat pressupostos, és a dir, fer retallades sense ni tan sols haver discutit quins són els pressupostos per enguany. Té un punt de govern tecnòcrata que Esquerra Republicana està avalant, gairebé sense qüestionar-ho,
però també està defensant Convergència en tots els punts espinosos que el Parlament li posa per transparència, com poden ser les compareixences parlamentàries relatives al cas Palau o altres compareixences que no s'aproven pel vot conjunt de Convergència i Esquerra i contra el conjunt de l'oposició parlamentària. I finalment, perquè hi ha iniciatives, com he dit abans, com la de l'auditoria, que són, entenem nosaltres, d'un mer exercici de transparència i que tenen un recolzament popular ampli, Esquerra Republicana, bastant en contra dels seus principis, prefereix donar suport al govern i evitar que prosperin mocions com aquesta o iniciatives com aquesta abans de posar contra les cordes al govern i la transparència de les finances de la Generalitat. I són aquests 3 punts principalment els que ens fan fer un toc d'alerta al paper d'escuder que fa Esquerra Republicana del govern, que entenem que és lògic en un acord de govern, però encara no sabem quina contrapartida hi està traient Esquerra en favor dels drets socials i entenem que està relegant tota la partida que en vol extreure al procés independentista, a la consulta, i aquest és un procés sobre el qual ara encara en tenim més ombres que llums respecte a l'estratègia que s'està acordant, els passos que s'estan fent i que agrairem que s'aclareixi, que almenys Esquerra Republicana, si bé pels drets socials no està servint el seu pacte d'estabilitat per la defensa de l'estat del benestar i dels drets socials, que si l'única carta per la que està apostant és almenys la consulta, doncs que almenys sigui útil per tirar-la endavant, aquesta consulta. Perdó, sí. I respecte al manifest d'Arcadi Oliveres i Teresa Forcades, nosaltres el celebrem entusiastament. Qualsevol que l'hagi llegit, hagi vist l'entrevista Singulars, entendrà que per nosaltres és una alegria que gent referents socials com Teresa Forcades i Arcadi Oliveres reforcin l'espai polític en el qual la CUP també es mou, reforcin l'aposta per crear un marc unitari, un marc construït des de baix i un marc que defensi un programa de ruptura i a més un marc d'acumulació de forces que pugui portar a la independència i a un procés constituent per construir un país no només lliure de l'estat espanyol, sinó millor i més just. Aquest és l'objectiu de les candidatures d'Unitat Popular, això és aquestes idees, diguéssim, són les que hem estat treballant amb més o menys fortuna, però és la nostra guia en els municipis i és la nostra guia i el nostre objectiu i el nostre programa quan ens presentem a les autonòmiques junt amb altres persones i grups polítics que recull l'expressió alternativa d'esquerres i per tant celebrem que dues persones de referents com la Teresa Forcades i l'Arcadi Oliveres estiguin elevant el seu compromís polític i el seu compromís públic, reforçant la idea d'aquest procés constituent, d'aquesta necessitat d'una independència per anar cap a un procés constituent i la necessitat, a més, de sumar forces entorn d'aquesta idea de ruptura amb l'estat espanyol i de ruptura democràtica amb el règim de la dictadura financera que estem vivint actualment. No sé si... Insistint en el tema de la consulta, com valoreu des de la CUP aquestes diverses veus que hi ha al govern, a Convergència i a Unió, els diferents dirigents i membres del govern i fins i tot també aquesta sembla confiança cega que en alguns moments manifesta Esquerra Republicana que sí que Mas tirarà la consulta endavant i d'altra banda que ells continuen forçant, diguem-ne, que no descarten cap via, però de moment només fem bullir l'olla, diguem. Jo crec que t'has respost a tu mateix, diguéssim, en la pròpia pregunta, però bàsicament és el que ens manté a nosaltres en una inquietud permanent de no saber exactament quin és el full de ruta, quin és el compromís dels diferents grups que diuen situar-se més o menys al capdavant d'aquest procés independentista. És aquest col·labrot permanent als mitjans de comunicació, no sabem si perquè se'n parli cada dia del tema o no, d'ara discrepo, ara hi haurà consulta, després no hi haurà consulta, després declaració, que nosaltres creiem que no ajuda en absolut, però no ajuda en absolut ja no només a
al procés, sinó a mantenir una confiança i una determinació d'aquella població que va sortir massivament a manifestar-se l'11 de setembre en el camí emprès ara per les institucions i pels partits que governen, o sigui que són majoritaris al Parlament. No ajuda en absolut, entenem nosaltres, i fa que nosaltres també anem moltes vegades perduts per no formar part, imaginem, d'aquest pacte d'estabilitat on potser sí que ells ho tenen més clar, que només exterioritzen discrepàncies que no són importants, no? Però a nosaltres no ens queda clar, i per això demanàvem abans, quan fèiem el toc d'alerta a Esquerra Republicana pel paper d'Escuder, que se'ns clarifiquin els passos, se'ns clarifiquin els suports, els compromisos amb aquest procés, les probabilitats o no que hi hagi una consulta, les probabilitats o no, o els compromisos o no que hi hagi una declaració unilateral d'independència, i això, i el full de ruta en aquest procés. Sí, la CUP comparteix la posició que va expressar el president de la Generalitat el cap de setmana, en el sentit que una declaració unilateral d'independència és poc democràtica, o bé creu que totes les vies democràtiques són vàlides i legítimes? Bé, aquí entrem en matèria gruixuda de la teoria política darrere del procés d'independència, que potser en una sola roda de premsa no dona per explicar tots els matisos, però una declaració unilateral d'independència té especialment un defecte, diguéssim, o una mancança, que a hores d'ara, i nosaltres ja ho vam expressar en la declaració de sobirania en el seu moment, en el nostre discurs, a hores d'ara encara no tenim informació per part del govern o per part dels partits del Pacte d'Estabilitat sobre com s'està gestionant aquest afer, que és que només té sentit la declaració unilateral d'independència si hi ha algun estat disposat a donar suport a aquesta declaració una vegada proclamada des del Parlament. Això, diguéssim, que té tota la lògica que una declaració com la de sobirania que els mateixos parlamentaris acorden i que no és vinculant fins que no salta a l'escena internacional, i saltaria a l'escena internacional perquè algun estat o algun conjunt d'estats l'endemà hi donessin suport. I com que no sabem del cert quina és l'acció diplomàtica que està promovent, ja sigui els partits, ja sigui persones vinculades al procés o ja sigui el govern, no tenim en absolut la certesa que una declaració unilateral d'independència ara per ara seria recolzada per cap estat, i per tant nosaltres, en principi, fins que no tinguem informacions d'ordre diplomàtic, no podem avalar una estratègia no podem avalar una proposta que no sabem quina seria el seu grau d'èxit. En tot cas, el que sí que li trauríem ferro és el fet que no sigui democràtica. Nosaltres, el nostre treball és treballar per la consulta. Aquest és el millor aval internacional que pot tenir el poble català. Una consulta guanyada a les urnes, una consulta que haurà de ser en desobediència a l'estat espanyol, que haurà de ser convocada unilateralment, ho hem dit nombroses vegades, però que ha de ser neta, amb observadors internacionals, i guanyada a les urnes, i en cas que es guanyi, aquest és el millor aval per anar a la comunitat internacional i explicar-li quina és la voluntat legítima i popular del poble català de constituir-se en república lliure. Si tot això fos impossible de complir-ho, si hi hagués tants impediments antidemocràtics perquè fos possible organitzar una consulta de forma, diguéssim, normal, pacífica, neta, observada a Catalunya, òbviament les vies es van tancant i la declaració unilateral d'independència, diguéssim que com a segona opció i com a recurs seria el segon botó a prémer en la voluntat democràtica de constituir-nos en república lliure, i això no li treu grau democràtic, sinó que nosaltres la posem com a segon recurs, però el més important és convocar una consulta i guanyar-la. En tot cas, nosaltres no voldríem, i entenc que ho acabo de fer, però no voldríem sumar-nos al seguit d'apreciacions llançades als mitjans públics sobre si és més convenient una declaració, una consulta. Nosaltres estem disposats si es posen sobre la taula totes les cartes del procés d'independència, els pros i els contres, els compromisos de cada formació política i quin és el treball que s'està realitzant, les possibilitats d'un o altre, etc. Estem predisposats a tractar-ho en altres canals que no sigui el pronunciament als mitjans públics, perquè entenem que no ajuda i atia un debat amb diferents opinions que
clarifiquen en absolut el camí que cal emprendre. En tot cas, des de la CUP enteneu que el procés qui ha d'acordar i l'ha de dirigir ha de ser aquí a través del Parlament o ha de ser el govern o quina instància ha de ser? El procés el crea, el dirigeix i l'executa el poble, la societat organitzada. En tot cas, d'on es prenen les decisions que han de permetre que aquesta voluntat popular expressada i dirigida per la societat sigui referendada, entenem nosaltres que ha de ser a partir de decisions del Parlament i execucions del govern. Per això el Parlament té la potestat legislativa i la potestat de decidir i el govern d'executar. Per tant, una consulta ha de sortir de la decisió majoritària d'un Parlament i ha de ser executada, òbviament, pel govern de la Generalitat. El que sí que no entendrem, i hem explicat des del principi que no entendrem en aquest procés, és un excés de zel en el lideratge de tot aquest procés per part del govern i en especial per part del president i del líder d'Esquerra Republicana, en virtut del pacte d'estabilitat i en virtut de treure, diguéssim, pit d'aquest pacte. No ho entendrem però no perquè vulguem tenir nosaltres protagonisme o els hi vulguem treure perquè sí, sinó perquè entenem que pot jugar un paper negatiu en una consulta que l'ha formulat una pluralitat ideològica molt àmplia de la societat, que s'ha expressat a més de forma apartidista per la societat i que de cop, si hi ha un excés de zel, si comença a haver-hi un excés de zel en el lideratge d'aquest procés per part del mateix govern que aplica retallades, del mateix govern que té una determinada ideologia, etc., això jugaria en contra, entenem nosaltres, jugaria en contra de la suma de voluntats, de la suma de sensibilitats entorn al dret de decidir de la necessitat de fer una consulta i per tant jugaria en contra del procés. I per tant demanarem sempre un lideratge coral, un lideratge participatiu per part de qui ha fet possible aquesta majoria social a favor de la independència i un protagonisme secundari, diguéssim, de recolzament, d'acompanyament per part del govern i per part dels seus líders més visibles. Si no hi ha cap més pregunta, doncs moltes gràcies a tots i a totes.